Si busques un espai per evadir-te, relaxar-te i descansar, Somni Fàbric, un indret màgic per connectar amb la natura. Hem transformat una antiga fàbrica de paper en un hotel singular, amb amplis espais naturals, spa especialitzat i un restaurant amb cuina experimental del Matarranya. Gaudeix d'una estada romàntica o d'un bon àpat a Somni Fàbric, a Valderroures. Més info, somnifàbric.com. Hola, què tal? Els donem la benvinguda a una nova edició de l'entrevista a Canal T. Una entrevista que avui ens portarà a parlar d'una de les poblacions del cor del Delta de l'Ebre, de Sant Jaume d'Enveja, i de la situació que es va produir o que s'ha produït després de les eleccions del passat 28 de maig. Com saben, ha comportat un relleu a l'alcaldia de la població, a l'alcaldia de Sant Jaume, i també altres, en aquest cas, relleus, el que és el govern municipal. Per parlar d'aquest canvi, però també una mica d'història, una mica de trajectòria, tenim als nostres platós el senyor Joan Càstor Gonell Agramunt, actualment portaveu del grup municipal del Partit dels Socialistes a l'Ajuntament de Sant Jaume d'Enveja. Senyor Gonell, benvingut. Bon dia, gràcies. Vostè va guanyar les eleccions, tot i que no en majoria absoluta. El Partit dels Socialistes va obtenir 753 vots, que li va donar 5 regidors. Junts per Catalunya, 704 vots, que li van valer 4 regidors, mentre que Esquerra Republicana i ara Pacte Local van obtenir un regidor cadascun. S'esperava vostè que hi hagués després un pacte per a deixar fora la llista més votada, que va ser la de vostè? O en tot cas, va quedar molt decebut aquella nit pels resultats? Bé, molt decebut no, perquè d'alguna manera era una possibilitat que contemplava. No ara, ja fa anys, els companys de candidatura, els companys regidors l'odia, en els anys que d'alguna manera portem acumulats governant els socialistes a Sant Jaume, que han sigut 24, jo concretament 20, però l'anterior alcalde 4, clar, d'alguna manera et converteixes en un objectiu. Jo sempre es dia, nosaltres ara ja no ens podem conformar en guanyar les eleccions. El dia que perdrem la majoria, tot i la majoria haver-la utilitzat sempre per a ser generosos, per a incorporar altres grups, per a consensuar-ho tot, inclús en diferents èpoques per a donar àrees de responsabilitat a l'oposició, ho hem treballat sempre bé, però jo tenia molt clar que el dia que perdríem la majoria ens convertiríem en un objectiu, no?, de les altres forces polítiques, d'intentar ajuntar-se tots per acabar en este govern socialista de tants anys. Sí que és cert que potser, ja et dic, tot i aquesta possibilitat l'he contemplat sempre, la veia més propera o més viable fa 4 anys, quan estàvem en pleno apogeo del tema del procés. En aquell moment ho tenia quasi clar, que la meua pensava que seria així. Sin embargo, va ser al revés. Vam traure molts més vots, 7 regidors, clar, la majoria encara més àmplia, i ja et dic, i tot i que l'hem utilitzat sempre per tractar bé a l'oposició i per ser generosos. Esta vegada, tot i que us ho vaig continuar dient als companys i ho contemplava com una possibilitat, veia més normal la probabilitat que jo considerava més que es produiria seria perdre un dels 7 que teníem, però poder-la mantindre. Que després, una vegada vist els resultats, l'objectiu de tots els partits polítics, i tal com vam veure ja aquella mateixa nit, ja ho van celebrar junts, ja es van oferir a pactes i això, seria este, això ho tenia clar. De fet, el que vostè diu, centrar-nos en la comarca del Montsià, hi havia dos bastions, si m'ho permet dir així, socialistes, que han caigut els dos. Era Sant Jaume d'Enveja i el Mas de Barberans, dos poblacions a Sant Jaume, 24 anys de governs del PSC, i el Mas de Barberans des del principi de la democràcia, crec recordar, no? Sí, sí, 40 anys, una cosa així. Bé, a partir d'ara, senyor Gonell, vostè està de portaveu del grup del PSC a l'Ajuntament del Sant Jaume d'Enveja, està a l'oposició, per tant, li pregunto, quina serà la situació, quina serà l'oposició que cal esperar de vostè i del PSC en aquest nou Ajuntament? Bé, en principi, l'oposició que ens toca, el que és normal, els diferents grups polítics han decidit
que nosaltres hem d'estar a l'oposició, per tant farem l'oposició que ens toca. No? Jo, la idea una mica general, la veurem com anirà avançant tot, és fer un control i una fiscalització important de tot el que es faci, això sí que volem estar damunt, i després, bueno, entre els temes que es proposen al ple, doncs, evidentment un anàlisi acurat de tots els temes, intentar aportar, sempre pensant en millorar projectes, idees o iniciatives que es puguen portar endavant, i com no pot ser d'una altra manera, per això, estar al costat de o recolzar tot allò que sigui positiu per al poble, si cal, fent desmatitzacions o aportacions que siguin necessàries. Veurem com anirà, perquè en este primer ple d'organització vaig veure que no estaven les assistències a la Junta de Portaveus, vaig preguntar si era un tema econòmic, però no, o i es farien igual, i en principi la resposta va ser que com no era obligat, que Juntes de Portaveus no se'n farien. Jo veig una llàstima, perquè en els altres anys ho hem anat fent, perquè és un moment idoni perquè l'oposició, fora de públic, fora de càmeres, faci aportacions, se treballa, s'agafa molta confiança en tot el consistori, hem de reconèixer, perquè és així, som humans, i a vegades l'equip de govern se deixa alguna coseta i algun matís que millora la idea o millora el projecte, i això és el que es pot fer des de part de l'oposició. Ja dic, en aquesta situació inicial, que sembla que no volen que existisquen juntes de portaveus, bueno, el ple tot és una mica més dur, no? Una mica més, en aquell moment, arribar a acords, modificar el redactat de l'acord, és tot molt més costós. Jo això ho vaig aprendre quan segurament que estàvem junts al Consell Comarcal del Montsià, allí vaig saber el que eren juntes de portaveus, i bueno, i en seguida ho vaig aplicar a l'Ajuntament perquè pensava que era una bona eina de treball per a cohesionar el consistori i sempre en benefici de la ciutadania. Me dol, si acaba sent així, que la idea és que no hi haguen juntes de portaveus, però bueno, la feina nostra, el tipus d'oposició dins de les possibilitats serà la mateixa. En tot cas, si no és el ple, seran les comissions informatives on s'acabaran debatent les coses, però certament la Junta de Portaveus és un element que pot suavitzar més les intervencions de cada un dels grups municipals. Per curiositat, senyor Gonell, com va ser el traspàs? No? És a dir, després de 20 anys que vostè era alcalde, arriba el moment en què ha de traspassar d'alguna manera tots els projectes, la informació, no sé si documentació fins i tot, a la nova alcaldessa, la senyora Maria Teresa Solsona. Com va ser aquest moment de traspàs? Bé, el moment de traspàs és realment un traspàs físic de reunió o de trobada, no? Entre l'alcalde que sortia i l'alcaldessa que entra, no es va produir. Ho dic perquè ja arrencàvem una miqueta, les eleccions van ser diumenge, jo ja dilluns i dimarts vaig intentar trucar a les diferents forces polítiques per poder arribar, entenia que com a força més votada tenia obligació, responsabilitat d'intentar formar un govern estable, ja vaig veure que tots me van donar llargues en aquell moment, potser per això del primer moment ja vaig veure que ho tenien molt avançat i que la cosa aniria així. I el que sí que vaig veure és que a l'època en què es porten a terme les eleccions és una època en què a Sant Jaume no està l'organització de l'aniversari de la segregació, d'esdeveniments commemoratius i festius importants, en seguida detrás festes majors, i el que vaig fer va ser trucar-li a l'alcaldessa i dir-li que no s'esperessin a constituir l'Ajuntament, que vinguessin, que parlessin amb mi si volien parlar, o amb els diferents regidors, per allà posar-se al dia i anar preparant tot allò que es pogués preparar. Clar, jo el moment que vaig dir que m'oferia i que poguessin parlar amb mi, pensava que en aquell moment s'hagués produït alguna trobada, no? algun moment de poder parlar. És cert que tant l'alcaldessa com el resto de l'actual equip de govern, regidors i regidores, van vindre a parlar amb els regidors sortints dels diferents temes, però a mi concretament un traspàs físic no el va bé. Sí que és veritat que d'alguna manera, clar, un alcalde ja amb 20 anys d'experiència com jo, tens moltes coses al cap de futur, però no deixen de ser opinions, actituds, maneres de voler solucionar problemes i de voler avançar. Clar, tampoc no sé a quin punt. Pot influir. Clar, ha d'influir. Jo tenia molt clar
com havia de funcionar aquesta legislatura, com havia de funcionar a nivell econòmic, com podíem millorar, que hi ha possibilitats importants d'una millora econòmica important per a poder portar a terme inversions, pensant en lo PAM, pensant en moltes coses que, en la situació actual de deute de l'Ajuntament, vull dir, estem en una situació molt bona per emprendre noves inversions, però clar, no deixa de ser una opinió, una intenció. Tot el demés, d'alguna manera, que és el que veig que també ens està costant, però bueno, suposo que quan aniran, són els primers dies, és lògic que sigui així. D'alguna manera, tots sabem que tot el que es fa als ajuntaments, doncs tot és oficial, tot està documentat, escrit, registrat, aprovat. Per tant, suposo que per això, en la mateixa secretària, tot allò més imminent i tot això, se podrà portar a terme, se sabrà com està, i la secretària els podrà explicar en tota tranquil·litat i transparència, perquè està tot documentat i aprovat. És cert que alguna vegada te trobes en algun regidor que sembla que porta un treball paral·lel a l'Ajuntament, no? Costa una miqueta entrar, no, s'ha de registrar tot, s'han de passar els acords per on toca i ha de ser tot d'alguna manera públic, transparent i escrit, inclús la intenció, no? Perquè a vegades comencem en una simple memòria o en un simple projecte que s'ha d'aprovar, que després buscarem finançament. Clar, tot això d'alguna manera forma part de la documentació de l'Ajuntament, del procediment que s'està seguint. Mm. Per tant, allí, ja dic, en la secretària o en els tècnics podran portar endavant tots els temes que hi haguen així més urgents o en marxa, perquè ja dic, un traspàs físic de reunió entre l'alcaldessa entrant, diguéssim jo, no s'ha portat a terme. Me permeto li fer alguna pregunta personal. Des del seu punt de vista, durant aquest temps, durant aquests 20 anys, que són molts, quines actuacions destacaria, Sant Jaume? Si jo li digués que se n'hagués de quedar en 3 o 4, ja sé que és difícil, eh? No és difícil, perquè és una de les reflexions que he fet aquests dies. Quan jo em vaig presentar per a l'alcalde, en aquell moment que venia de l'empresa privada, que on pensava que les coses corrien segons com tu les volies fer córrer, me pensava, no coneixia l'administració, com ara potser els 10 passats que entren de nous, no? Jo, bueno, partia d'una situació que companys del partit de molts anys, inclús de fora de Terres de l'Ebre, van vindre a parlar-me perquè encapçalés la llista. Bueno, en aquell moment jo pensava que hi havia 4 o 5 coses que eren importantíssimes per a Sant Jaume. I el que vaig dir, mira, un tema que m'agradava, vull dir, sempre, vull dir, el tema de la gestió pública, el tema d'intentar treballar pel poble, suposo que ho vaig mamar a casa, m'havia criat així i m'agradava sempre, però vaig aprofitar per anar a això, no? Per a dir les 4 o 5 coses que jo pensava que Sant Jaume necessitava, i el que demanava en aquell moment era ajuda per part de, bueno, dels càrrecs del partit des de fora per portar a terme aquelles 4 o 5 actuacions que jo considerava molt necessàries. El que no em pensava en aquell moment és que em costessin, com aquell que diu, per això, 20 anys portar-les a terme. Sí que és veritat que en aquests 20 anys s'han portat a terme aquestes i moltes altres més, però bueno, l'administració és així. En aquell moment vaig posar damunt de la taula el pont entre Sant Jaume i el Debre, el passeig fluvial, la depuradora d'aigües residuals i el polígon industrial. I afortunadament, el poliesportiu, perquè recordava l'anterior alcalde que havia anat a buscar finançament pel poliesportiu a pobles de, bueno, de la mida del nostre, però en altres governs se'ls havia subvencionat i en altres no. Per tant, eren aquestes les 5, no? Sí. Pont, passeig, depuradora, polígono i poliesportiu. Avui estan les 5 fetes, evidentment, i bueno, el polígono s'està acabant aquesta primera fase i, evidentment, moltes altres que, bueno, això també ha sigut una mica un caràcter, una manera de funcionar de l'Ajuntament, o meua, en estos 20 anys. Abans jo sempre sentia dir a mon pare, que havia sigut alcalde, a José Macià, regidor que em va acompanyar mentre la salut li ho va permetre com a regidor d'obres, que, bueno, que se n'anaven a Barcelona a parlar amb qualsevol conseller a veure si els ajudava a fer alguna cosa, i ell me deia, i baixàvem en diners, vull dir, les coses funcionen d'una altra manera. Ara, tots ho sabem, que són línies de subvenció, que si complixes i t'adaptes i justifiques, la pots obtenir. Si no, no. Clar, una de les primeres coses que vaig aprendre és que havíem de pujar, potser la prioritat en aquell moment de Sant Jaume no era fer una biblioteca, com van fer, o no era fer una llar d'infants,
però jo tenia clar que o pujàvem al carro en aquell moment o aquella cosa que nosaltres voldríem fer tindríem una feina per fer-la i aquella passarà, no? I clar, això ho vam aprofitar. I és per això que, a més d'aquestes obres que jo dia una mica importants per al poble, vam anar fent totes aquestes altres perquè vam pujar a tots els carros que van anar passant, perquè era la manera que vèiem de poder, bueno, pues millorar el poble i tindre el que els altres pobles, alguns ja ho tenien i els altres ho anirien tenint, si nosaltres no pujàvem en este carro, ens podríem quedar sense moltes coses. Per això vam agafar aquesta línia, vam provocar un endeutament important en aquell moment, però bueno, vam fer tota aquesta quantitat d'obres que avui en dia pues, estan fetes, pagades, el poble les disfruta i hem pogut, per això, pegar aquesta mica de canvi, que ja dic, a part d'aquestes 4 o 5, que jo les considerava molt, molt importants en aquell moment. I a nivell personal, Joan Castor, què s'emporta cap a casa? Bueno, pa que a casa... Cap a casa... Bo i dolent. Sí, però simuladament, vostè no està a casa, està en actiu a la política, això que també no, ara en parlarem. Sí que és veritat que el canvi este, no, l'acabar de ser alcalde després de 20 anys, pues te porta una, no sé, una tranquil·litat, no? una sobra de temps per tot arreu. Potser ara, quan començarem, que es constituirà la Diputació, això serà diferent, però estos dies la veritat és que molt de temps per dedicar pues, a la família, a les aficions personals, a coses que no havia pogut fer durant molt de temps. M'emporto la satisfacció de, gràcies al poble, durant 20 anys, fer la feina que més m'agrada. Jo, evidentment, la vida me l'havia guanyat sempre abans i me la guanyaré després. Però han sigut aquests 20 anys, que jo sempre ho he dit, quan una persona té la sort de poder treballar d'allò que li agrada, és quan disfruta, quan fa molta més feina de la que faria una altra persona, perquè les hores se dediquen totes, no pesen, no molesten, i com a satisfacció important m'emporto aquesta, l'haver pogut durant 20 anys dedicar-me al que més m'agrada, al poble. I no se li ha fet llarg? Hi ha hagut algun moment que hagi dit, jo plego? No, jo plego no. Sí que és veritat que he tingut situacions, al principi sobretot, difícils, coses que no... que em costaven de poder solucionar, que m'afectaven molt. Vaig tindre problemes inclús a casa al principi perquè no sabia separar, no? Els problemes de... M'emportava els problemes de casa, això em va costar aprendre. Però no, moments de dir plego no. El que sí que és veritat que ho he dit sempre, una mica pel que ara ha passat, no? Esta situació després de les eleccions, que no arribem a la majoria, que l'objectiu de tots els partits és posar-se d'acord per acabar, no? En un alcalde que porta 20 anys. El que sí que m'hagués agradat és, que jo sempre ens ho diria, si no som capaços de trobar un relleu, de fer les coses bé, el relleu m'ho faran fer la força, no? I al final és el que ha passat. M'hagués agradat més, pues això, fa 4 anys o fa 8, poder trobar o que hagués pogut sortir un company i dir, bueno, ara ja ho encapçalaré jo, m'hagués agradat que hagués pogut anar d'esta manera. Al final, pues, bueno, ha tingut que ser així forçat, però ja dic, la situació, a vegades han llegut situacions dures, quan van passar per este endeutament, per un tema a nivell comptable, que hi havien errors i mos va fer pensar en aquell moment que existia un romanent que realment no existia. Vam arribar a una situació de tindre problemes per pagar. Va ser dur. Va arribar un moment que li vaig dir a la meva dona que hauria d'agafar diners de casa per pagar nòmines. Vull dir, va ser molt dur, però la situació que li ha de dir plego, no l'he tingut mai. El que sí que me sembla és que ara hauré de viatjar molt a Tarragona. Vostè formarà part del govern de la Diputació de Tarragona dins de l'àrea de Recursos Humans, Ocupació i Emprenedoria. Concretament, vostè se n'encarregarà de la gestió i persones, si no tinc mal entès, desenvolupament organitzatiu i formació. Un repte, no? Sí, la veritat és que sí, que bueno, és una àrea que el que, en principi, la primera intenció que tinc és que tot aquest tema de formació, d'ocupació, arribi en condicions a Terres de l'Ebre, que la gent de Terres de l'Ebre, per això, participéssim plenament d'aquestes oportunitats que puguin sortir a nivell de tota la província, que ens arribi a tota la informació. Però, bueno, a part d'això, el que em fa realment il·lusió és poder, per això, representar a les Terres de l'Ebre, al govern de la Diputació
Diputació de Tarragona, estan a govern pensant en això, no? En unes terres de l'Ebre que pateixen despoblament, que tenim problemes a nivell de tota la costa pel tema del canvi climàtic, en un moment on sembla que hi ha fons europeus importants per temes de transició ecològica, vull dir, d'alguna manera poder, perquè bueno, al final és una mica així, no? Estem tots, no?, dins de la província, però sempre, l'altre dia ho parlava amb un company, és que mos situen, no?, a Terres de l'Ebre o mos valoren o se'n donen compte de les nostres necessitats i mos ajuden realment, costa una miqueta a totes les administracions, a unes més que a altres, en uns governs més que en uns altres, però sempre tens la sensació que t'has d'esforçar una miqueta més perquè realment et tinguin en compte. No? Però bueno, doncs esta serà la meua feina, a partir de que sembla que el dia 19 se constituirà el govern, la Diputació de Tarragona, i bueno, treballar en esta línia, intentar ajudar al territori i això, pues, ser una mica la veu de tots aquests problemes. No? Penso que, bueno, que han tingut capacitat de formar un govern ampli, sòlid, hi ha unes línies ja marcades, que passa el que passa a nivells superiors no han d'afectar a nivell de la Diputació de Tarragona, gent bueno, majoritàriament jove, amb moltes ganes, i jo penso per això, no? que realment serem un govern fort, en unitat, i bueno, hi ha companys i vicepresidents de la Diputació, també de Terres de l'Ebre, que fa molts anys que ens coneixem, companys alcaldes, que bueno, jo penso que entre tots podrem pues, això, no? Ser la veu de Terres de l'Ebre i poder ajudar els nostres pobles i la nostra ciutadania. Vostè mateix, també Iris Castell, la regidora d'Amposta, i l'alcalde de Paüls, que també està en el govern de la Diputació. En un altre ordre de coses, ens queda un minut i mig, per tant, li demanaré ara, en aquest cas, com a membre dels equips negociadors, que almenys a la comarca del Montsià, han aconseguit aquest pacte entre el PSC i Junts per Catalunya, un pacte que no sé si va ser fàcil d'arribar en aquest acord. Bueno, no va ser fàcil, però tampoc no va ser tan difícil. I jo aquí sí que li dono molta importància o molta culpa, en aquest cas, molta responsabilitat de que això hagi sigut possible, als alcaldes de la comarca. Mm. I quan dic alcaldes de la comarca, tots sabem que del PSC hi ha pocs, a la resta, no? Perquè, d'alguna manera, tots com a alcaldes han valorat i han vist quina és la situació del Consell Comarcal del Montsià, han vist com s'ha treballat i com se pot treballar, han vist la importància que s'han donat als consells d'alcaldes i tots estàvem una mica en aquesta voluntat d'això pegar-li la volta, d'això canviar-ho. Com molt bé tu dius, bueno, he participat en aquesta negociació i estem participant encara en altres, però en aquest cas del Consell Comarcal estic especialment content perquè trobo que es aconseguirà fer un bon govern. Després que vam llimar una miqueta al principi com podria anar, els vaig dir tal com ho pensava i tal com ho sentia i ho sento. Hem d'intentar ser un govern. No podem ser dos grups polítics que governen junts. Tots sabem com està la comarca, sabem com està el Consell, sabem el que necessiten els pobles del Montsià i ens hem de romangar tots i hem de treballar tots en la mateixa línia. Ens hem de deixar de discussions de que si aquestes àrees o les altres ho veuré jo què puc fer i el que no. Farem el que tocarà, està estructurat d'una manera que jo em penso que el repartiment d'àrees ha de ser molt fàcil, tal com està estructurat, però no ha de ser aquesta la importància. Hem de veure allí consellers i conselleres comarcals preparats per a donar el gallo, per pegar-li el tomb a la situació. Jo penso que és l'objectiu primer, i en això vam coincidir en alcaldes que van participar en la negociació, l'objectiu té que ser este, revertir la situació, i jo crec que ho aconseguirem entre tots. Tot i que vostè m'està dient que no són importants els noms, sinó que s'ha de treballar, no?, en equip i tal, jo m'he permetrà, perquè és la meva feina també, demanar-li si em confirma si em pot confirmar que el senyor Sergi Guimerà serà el pròxim president del Consell Comarcal. Sí, puc confirmar. Està confirmat. En tot cas, una notícia que també hi ha avançat algun mitjà de comunicació, el dia... Sí, hi ha alguna digital, part de notícia que aquella no la confirmaria, no certa, la de la però GD. La part de la presidència sí. Molt bé, ja ha quedat clar, eh? Vull dir que sí. Ja sé que s'està referint. En tot cas, senyor Joan Castor Gonell Agramunt, li agraïm moltíssim avui la seva presència aquí als Patrons de Canal Terres de l'Ebre.
no només per a parlar de l'actualitat, sinó també per fer un repàs, el que ha sigut aquesta trajectòria de 20 anys al capdavant de l'alcaldia de Sant Jaume de Meja. Que tingui molta sort i molts encerts en aquesta nova etapa que ara inicia. Moltes gràcies. Moltes gràcies, gràcies per la invitació i bueno, sabeu que sempre a la vostra disposició, sempre que vulgueu parlar d'algun tema Terres de l'Ebre o Diputació, encantat de poder estar aquí amb vosaltres. Així ho farem, moltes gràcies. Gràcies. I a tots vostès només en resta, com cada dia, agrair-los l'atenció que ens han dispensat. Tornarem demà a la mateixa hora amb una nova entrevista aquí, a Canal Terres de l'Ebre.